En el nostre últim vídeo vam aprendre el perquè de la matèria fosca, un tipus de matèria que només interactua per gravetat, que ens és molt difícil veure i que ens és necessària per explicar molts dels fenòmens de l'univers. Avui respondrem la pregunta de què és aquesta matèria fosca. I per fer-ho ho farem a través d'una de les propostes més populars, que la matèria fosca siguin forats negres primordials. Però, abans de tot, necessitem saber què és un forat negre. Primera pregunta. Com es forma un forat negre? Els forats negres que coneixem neixen en la mort de les estrelles més massives. Quan s'esgota el combustible que la manté viva, quan la fusió nuclear ja no pot seguir aportant energia, l'estrella no té més remei que col·lapsar sobre si mateixa per la força de la gravetat. La massa de l'estrella, que és moltíssima, es concentra tota en el seu centre. Aquest centre serà una regió superdensa, amb una quantitat enorme de matèria en un volum molt petit. Aquesta regió és tan densa que crea una gravetat tan gran que deforma tant l'espai-temps al seu voltant que res en pot escapar, ni tan sols la llum. Acaba de néixer un forat negre. És a dir, un forat negre és una regió que no emet res o gairebé res de llum, però segueix fent molta gravetat. Fixeu-vos, justament aquestes són les dues propietats que necessitem per formar part de la matèria fosca. Una cosa molt important és que no totes les estrelles acabaran formant forats negres. De fet, com a exemple, el nostre Sol no ho farà. Només les estrelles més massives són capaces de generar la densitat perquè tota l'estrella acabi col·lapsant en un forat negre. Això vol dir que ningú forat negre que hagi nascut d'una estrella farà menys de dues masses solars. És a dir, sempre seran com a mínim 2 vegades més pesants que el nostre Sol. I, fins avui en dia, totes les nostres observacions de forats negres han complert això. Però a poc cerebret, si un forat negre no emet llum, aleshores com el podem observar? Doncs ja des dels anys 90, diversos equips amb telescopis enormes van apuntar al centre de la nostra galàxia i allà van estudiar el moviment de les estrelles. Van observar que aquestes es movien molt ràpidament al voltant d'un punt molt petit amb molta massa, com milions de sols, més que qualsevol estrella possible. De manera indirecta, a través del moviment de les estrelles, podem detectar forats negres. Aquest descobriment va rebre el Premi Nobel del 2020. I no només això, avui en dia ja som capaços d'observar directament els forats negres, o bé, el seu entorn. Ara bé, fa poc menys de 10 anys que tenim entre nosaltres els observatoris d'ones gravitacionals. Aquests observatoris han pogut estudiar les fusions de forats negres molt menys massius. Això ens ha obert una nova finestra, a estudiar no només aquests forats negres estel·lars, sinó també, potser, forats negres d'altres orígens. Quins podrien ser aquests altres orígens, a banda de la mort d'una estrella? Doncs bé, potser recordeu que en l'anterior vídeo vam xerrar que a l'inici de l'univers es podien formar uns grumolls de matèria que anaven atraient cada cop més matèria gràcies a la gravetat. Doncs bé, la cosa va bastant per aquí. Hi ha moltes teories que apunten que al principi de l'univers, quan tot era molt més concentrat, no tot era perfectament homogeni. Hi hauria regions que serien lleugerament més denses, bàsicament els grumolls dels quals estàvem parlant. Aquests grumolls s'expandirien juntament amb la resta de l'univers, i hi hauria grumolls que podrien arribar a ser tan densos com per generar una regió on ni la llum podria escapar. Així podríem crear forats negres sense necessitat de cap estrella. Des del punt de vista teòric, aquests forats negres serien exactament idèntics als creats per una estrella, però hi hauria una particularitat molt interessant. Aquests forats negres podrien néixer amb qualsevol massa, des de mides molt petites fins a extremadament grans. Potser ja us ho esteu imaginant. Com podríem saber del cert que aquests forats negres primordials existeixen? Doncs bé, per exemple, una possibilitat seria trobar un forat negre acabat de néixer que tingués una massa de centenars de masses solars. Ara bé, això és possible? Com ho podem fer? S'ha detectat? De fet, podria ben ser que ja els haguessin detectat. Fa 2 anys i mig, els detectors d'ones gravitacionals de LIGO i Virgo van trobar la fusió de 2 forats negres, un de 66 masses solars i un de 85 masses solars. Ambdós són massa massius com per poder-los explicar només d'haver nascut d'una estrella. I la regió de la galàxia on els vam trobar
no era prou densa com perquè senzillament haguessin crescut en aquestes mides de forma completament natural. Una possibilitat és que aquests dos forats negres fossin forats negres primordials. Però ara bé, no és l'única opció. Podria ser senzillament que fossin fusions de forats negres més petits. L'única forma de trobar definitivament si hi ha forats negres primordials seria buscar per l'altra banda, buscar per forats negres de menys de 2 masses solars. I això és el que jo estudio. Actualment, els astrofísics estan cercant aquests forats negres primordials en totes les mides possibles i en totes les abundàncies possibles. És a dir, potser no formen part de tota la matèria fosca, sinó només d'una petita part. Un dels tipus de forats negres primordials més interessants, perquè encara no estan descartats, són els que tindrien la mida d'un asteroide, molt petits. Com no són molt massius, si volem que formin part de tota la matèria fosca, necessitem que n'hi hagi molts. Malauradament, en ser tan petits, aquests tipus de forats negres serien molt complicats de detectar i serien encara més difícils de detectar si s'estiguessin quiets. Afortunadament, no tenen per què estar-ho. A la pràctica, aquests forats negres de la mida d'un asteroide no s'estaran mai quiets. Després de la formació d'una estrella, tal com passa en el nostre Sol, que els asteroides acaben formant un anell al voltant del Sol, aquests forats negres també acabaran orbitant al voltant de l'estrella. Les seves òrbites podrien ser tal que fins i tot acabessin travessant la mateixa estrella a la qual estan orbitant. En entrar a dins l'estrella, el seu gas anirà frenant el forat negre a poc a poquet, mentre aquest va absorbint la massa a l'estrella i es va fent més gran. Encara que el forat negre aconsegueixi sortir de l'estrella, ara que el forat s'ha frenat una mica, la seva òrbita serà més tancada i en la propera volta tornarà a entrar a l'estrella i tornarà a frenar-se un altre cop. Després de suficients òrbites, el forat negre ja estarà girant totalment dins de l'estrella, al voltant del seu centre. Finalment, quan l'estrella hagi aconseguit frenar del tot el forat negre, aquest haurà quedat quiet al seu centre. Aleshores, el forat negre devorarà l'estrella des de dins i absorbirà tota la seva massa. El forat negre, que al principi era molt petit, tenia molt poqueta massa, en menjar tota l'estrella tindrà una massa de més o menys com el nostre Sol. Després de tot aquest procés, el forat negre, que ha començat ben petitó, haurà absorbit tota la massa de l'estrella i tindrà una massa que, per tant, serà molt més fàcil de detectar. No només això, si la massa de l'estrella és petita, cosa que esperem perquè la majoria d'estrelles de l'univers són petites, tindrà una massa tal que només en detectar-lo ja sabrem que és 100% primordial. Això ens descobrirà un munt de coses sobre l'inici de l'univers o la possible composició de la matèria fosca. Nosaltres estem investigant com de sovint aquest tipus d'esdeveniments podrien passar i si podríem observar els resultats, sigui en la nostra Via Làctea o en altres galàxies més llunyanes. Com a exemple, en l'edat antiga de l'univers, les densitats són més elevades, per tant aquest tipus d'esdeveniment podria passar més sovint. De fet, les conclusions de les nostres investigacions amb simulacions és que en l'univers més primigeni, en el que s'han format les primeres estrelles, fins a un 30% de les estrelles menys massives podrien ser afectades per aquest esdeveniment. Això voldria dir que hi hauria moltíssims d'aquests forats negres de menys d'una massa solar esperats a ser descoberts i que probablement en les pròximes dècades podríem trobar un. I amb això acabem aquesta petita sèrie de 2 vídeos sobre matèria fosca i forats negres, visibilitzant una mica que a Catalunya fem molt bona ciència i molt puntera i també la fan les persones joves. Com sempre, moltes gràcies per ser-hi i ens seguim trobant, sigui a Del Buit del Tot o sigui a Neurones Fregides. Gràcies.